Tia! Carinyo, què passa? Estic fatal. Et pots creure que avui m'han fet fora de la feina i han posat en el meu lloc a la noia de pràctiques que jo vaig ensenyar? No fotis. Estic molt malament. Tia, clar, normal que estiguis fatal. És que no m'imagino per lo que deus estar passant. És que et deus estar sentint humiliada, trista, avergonyida, frustrada. Però, ei, escolta'm, has de seguir endavant, ¿vale? Perquè conec gent molt més burra i lletja que tu i que està guanyant una pasta en el món laboral, tia. Que, per exemple, la Susana. Més burra i més lletja que jo. Ui, sí. Sí, però és que no t'ho imagines, És més lletja que una nevera per darrere. No m'estàs ajudant gaire. Perdó, és que, tia, no tens massa intel·ligència emocional. I sé que et costarà molt passar per això. Estic bé. Això no és res. Jo sóc més important que tot això. És només una feina, oi? Sí, tia, exacte. Si és que tu no ets la mosquita morta de la que tothom parla. No, i encara et diré més, saps què? Després de que el Marçal et fotés les banyes, tu, carinyo, vas tornar a néixer. Inclús la teva mala olor va millorar. Si és que... Els tios són uns cabrons, sí o no? Que feia pudor. Però això no m'ho havies dit mai. Per què no m'ho has dit mai? Tia, que d'això ja fa molt temps, és igual. Un tema important a parlar. On viuràs ara? Perquè no podràs pagar el lloguer del teu piset. Encara no ho sé. Tinc alguns estalvis. Però ho he de mirar amb calma. Exacte, sí. Mira-ho amb calma, vale? I saps què? Els teus pares estan malalts i vells. Així que d'aquí poc, aquella casa que teniu tan gran, amb piscina, serà teva. El lloguer ja no serà una preocupació. Ai, estic fatal! Cuqui, Eva, escolta'm. Vale, mira'm, respira amb mi. Vale, no m'escupis. Que no sé ni respirar! Què puc fer? Què necessites? Vols que et faci el menjar aquell que tant t'agrada? Però no t'ho recomano, perquè tens el colesterol fatal, tia. No cal res. Bueno, mira la part positiva. Dóna gràcies que no vas tenir cap fill amb el Marçal. Així no tens a ningú més que mantenir que no siguis tu. Estic sola. Sempre estic sola. Sola! Escolta'm, no estàs sola. Escolta, me n'haig d'anar, vale? Deixaré el mòbil amb soroll. Qualsevol cosa em truques. Però no te'n vagis! Tia, estic fatal! Torna, sisplau, és que no puc, és que... No estic... Ai, que era el contestador? Trucaré a l'altre.